que yo no voy a saber, yo no tinc temps, y ahora estoy aquí y ya me veig posada de banda, no puc evitar que la festeta a mi m'agrada y ahora ya me dirás si es que tendré que dir que sí. Dígame si mira, eso son el jurat, quina cara m'han posat, portaré les dones bé. Para. Anem a veure, Maria. Què passa? Però que no te canses. Altra volta posar de banda i de corona. Che, Nico, que era una representació. Però si tu ja has sigut candidata i vas ser dama i sí, ja està bé. Sí, vaig perdre! Vaig perdre aquí. Tampoc era això. Està caent. Així n'ha que fer el favor de sacar-te la corona eixa, eh? Fer el favor que te vaig veure l'altre dia quan te la compraves de Cagori, macho. Ni una ilusión le pueden dejar una, ¿eh? Venga. Bueno, mira, no te preocupes, ¿eh? Que yo continúe a lo mío. Ale, ¿me puedes poner la segunda, por lo menos? Bueno, guarda un momento. Tírali, déjame, canta por lo menos. Está todo preparado ya, ya tengo el traje fet. Dime qui t'acompanya, això encara és un secret. I l'Alameda plena, jo crec que ja no cap més gent. Les llums tremolen, crec que no estic nerviosa. Avui anem a demostrar que els passos d'una dona no es poden ignorar. Ja fa la passarel·la, és un moment per a brillar. És l'estrella i ara sentiràs com si el món s'hagués. Saluda a la chiqueta.
Saluda la etiqueta Valeria Sanchís Poveda.
Almudena Ramos Vega.
infantil de les festes de setembre de 2018. Mayra Cubita. Festes de setembre de 2018. Julia Carretero Ramos. Mayra Cubí Sánchez y Julia Carretero Ramos.